Els impactes del turisme. Segurament és un dels aspectes que avui en dia més s'estan utilitzant en premsa escrita, no? L'impacte del turisme a tal lloc, l'impacte del turisme... I normalment, desafortunadament per nosaltres, sempre són una lectura negativa de l'impacte, no? Quan parlem d'impacte és un aspecte negatiu. El que voldria explicar en aquesta càpsula és bàsicament que els impactes del turisme, siguin positius o siguin negatius, sempre estan relacionats amb el tipus d'espai on es generen. No és el mateix per un metge atendre i donar-li un tractament o el mateix tractament si el pacient és un nen o és un senyor d'avançada edat. Doncs exactament el mateix ens passa en l'àmbit del turisme, que tot ho posem dins del mateix cistell. I no és el mateix treballar o veure quins impactes del turisme generen en espais de litoral, de costa, de platja, com aquells que passen en un espai natural protegit o en una ciutat. Per tant, cal d'alguna manera emfatitzar molt bé quines són les tipologies d'espais territorials on es desenvolupa el turisme i quin impacte generen en aquests llocs. Per tant, si ens allunyem del concepte d'impacte econòmic del turisme, que és potser el que està més arrelat, trobarem altres impactes d'àmbit territorial que són molt interessants de donar-nos en compte. Per exemple, en l'àmbit del litoral. Els espais del litoral, espais moltes vegades sobrevisitats per molts turistes, especialment a la conca mediterrània, que és la regió turística més important del món. El gran problema que tenim és el poc espai que hi ha. És a dir, el litoral és un espai lineal en el qual les platges no són contínues, sinó moltes vegades són petites cales, a vegades són potser més allargades, però estem parlant d'uns quilòmetres quadrats molt limitats, que a més tenen una temporalitat molt marcada, és a dir, només hi ha un moment de l'any que es poden consumir turísticament, i que és aquell mateix any que tothom es posa d'acord per anar-hi al mateix temps. Per tant, la pressió que tenen aquests espais és molt més gran de la que poden tindre espais com els àmbits rurals. Els àmbits rurals són espais on l'àmbit del turisme precisament el que busca és tindre amplitud, poder-se moure sense trepitjar-se uns amb els altres, perquè l'espai, el territori on es dirigeix el turista té la característica de tindre aquest espai de gran superfície, d'amplitud. Hi ha un concepte interessant en aquest tipus d'espai rural que és la ruralitat, buscar precisament l'aspecte, aquell conglomerat d'elements que fan d'alguna manera un aspecte potser més intangible, que és sentir-se en un àmbit rural, i això és un valor. Per tant, els impactes que generen aquests entorns són molt diferents als que generen a l'àmbit litoral. Si parlem de les zones urbanes, els impactes turístics que generen, tant siguin positius com negatius, es fan en un lloc on hi ha una gran pressió demogràfica, on hi ha una gran mobilitat, on a més hi ha una gran concentració d'atractius turístics. A la majoria de llocs del món els atractius turístics es troben en zones urbanes. I on, a més, aquesta pressió es solapa. Els usos del sòl, els usos turístics del sòl, són diferents i comparteixen el mateix espai. Podem trobar-nos 3 capes d'ús diferent en un mateix espai. Un barri molt turístic d'una ciutat molt turística, podem trobar la gent que encara hi viu, dic encara perquè normalment hi ha uns processos d'expulsió de resident, hi ha una segona capa, que és la capa dels turistes que hi passegen, i després la capa dels serveis, que es canvien entre el dia i la nit. Per tant, la convivència de diferents necessitats fa que moltes vegades siguin espais molt complicats de poder gestionar. I l'exemple més clar segurament és el que avui en dia ens ocupa, que és Barcelona. Barcelona i especialment alguns districtes o alguns barris de la ciutat de Barcelona. Cada un d'aquests espais genera un tipus d'impacte. Els impactes per si sols no són ni positius ni negatius. Moltes vegades són els excessos d'aquest impacte el que els podem considerar que siguin positius o negatius. Per exemple, l'afluència de turistes en un lloc de per si no ha de ser un element negatiu, ans al contrari. La presència de turistes en un lloc pot generar uns ingressos, que aquests ingressos poden revertir en la conservació d'aquell espai per mantenir-lo d'alguna manera en bon estat en el pas del temps. Si no hi hagués aquesta entrada de visitants i per tant aquests ingressos per visitants, potser aquell espai hauria d'atendre d'altres aspectes per poder-se seguir conservant en un bon estat. Però d'aquest mateix impacte, si hi ha una sobrefreqüentació d'aquest mateix espai, allò que era positiu passa a ser automàticament un aspecte negatiu. I el que abans era una continuació d'un bon estat d'ús al llarg del temps passa a trobar-se amb un risc
d'empitjorament de l'estat del patrimoni. I són dos aspectes clau, per tant, aquí l'element fonamental és saber com es fa la gestió d'això. Per poder fer la gestió d'això en àmbits urbans, també litorals, també en àmbits rurals i també en els àmbits de muntanya, que potser són els espais més fràgils, on la petjada de l'home o la petjada del turista, en aquest cas, és potser més impactant, perquè d'alguna manera és el lloc on està menys preparat per atendre gent de fora i més fràgil pel seu entorn, especialment natural. En qualsevol d'aquests espais s'utilitza una paraula, un concepte, una tècnica, que és les capacitats de càrrega turística dels espais. A vegades dic que fer un càlcul d'una capacitat de càrrega turística de certs llocs és realment una utopia, especialment d'aquells espais que són molt oberts, que són molt permeables i que, per tant, fixar un nombre determinat de persones que poden anar a aquest lloc és molt arriscat i sempre serà molt discutible. Hi ha casos d'èxit de capacitat de càrrega turística en zones patrimonials, com per exemple l'Alhambra de Granada, o alguns museus als quals han pogut gestionar molt bé els seus fluxos de visitants gràcies a establir un control de la seva capacitat de càrrega. En el moment on obrim aquest museu o aquest espai més o menys restringit, ben controlat els seus accessos, per espais molt més oberts, aquí el problema se'ns multiplica a l'hora d'identificar quin és el seu llindar de tolerància i, per tant, el nombre de turistes que hi poden accedir.